Vine a mi, digue'm què sents aquesta nit, com dos inconscients ho deixarem tot a mans del destí. Vine que avui, després de tants anys, comença el que vull, per fi estar junts i poder somiar viatges enllunyats i així explorar per fi el més enllà. Explorar un món desconegut pels dos, però això no ens espanta, no, no. Sempre que estiguem junts encarant la por, serem per sempre més invencibles. Mentre siguem forts seguirem endavant, la lluita contra els obstacles i així vèncer. Busquem el futur, no importa res més, tan sols